Hola, sóc el Miquel del Poni Pissador i avui us explicaré com cantem a veus. Bé, ja vam intentar explicar-vos-ho fa un temps, però pel motiu que sigui, doncs sembla que no va funcionar, així que avui ho tornarem a intentar. Abans de començar, us explicaré més aviat com vam començar nosaltres a cantar veus en els inicis del grup. En primer lloc, haurem de deixar molt clars dos conceptes molt bàsics. El primer, una melodia és una consecució de notes, una darrere l'altra, que és ben bé com sonaria una veu humana. Ni no, ni no, ni no, ni no, ni... No puc fer més d'una nota a la vegada. Segon concepte, l'harmonia. Són diverses notes diferents que sonen a la vegada, s'ordena per acords, i cada acord és una agrupació d'unes notes concretes. Si canvies una d'aquelles notes, és un acord diferent. Llavors, en conclusió, cantar a veus significaria fer melodies diferents a la vegada que quan les sents alhora generen una sensació d'harmonia. Doncs ara sí, sense més preàmbuls, us presentem la fórmula Poni estàndard. I ja us aviso ara, encara que siguem 5 ponis, reconeixereu que hi ha 4 veus. Ara entendreu per què. Començarem parlant de la veu principal. En primer lloc, és la melodia que caracteritza la cançó. I és aquella melodia amb la qual reconeixerem la cançó o la recordarem. Give her up and away we'll go away, Santiana. Heave her up and away we'll go all across the plains of Mexico. A part, la veu principal també és la que tendeix a fer pujades o baixades més grans o salts més exagerats. Per exemple, si jo us canto l'aniversari feliç i en lloc de dir et desitgem, que és un salt enorme, fes et desitgem, ja no seria la mateixa cançó. Diguem-ne que la melodia principal és la que mana i no pots canviar-ho. A més, és aquesta melodia en la que ens fixarem per extreure la resta d'acords amb els quals construirem tota la resta de veus. També és aquesta veu en la que ens fixarem per extreure en quin to fem la cançó en general, sobretot perquè aquesta melodia s'ha de poder reconèixer i si queda massa aguda o massa greu no reconeixeríem la cançó. Nosaltres normalment reforcem aquesta veu principal amb 2 persones cantant alhora i no una sola. Normalment són l'Adrià i el Ramon. Això ho fem perquè per defecte aquesta veu tingui més pes que les altres, però a part també té un punt a favor, que és que en moments concrets de l'harmonia podem fer que facin notes diferents i generar una harmonia més ampla o més plena. També són el Ramon i l'Adrià coautors de la famosa frase qui val val i qui no veu principal. Està clar que els grans genis sempre són també els més polèmics, no? La següent veu de la que parlarem és el submartí. El submartí és el baix de tota la vida. El que passa és que el nostre amic Martí té la veu tan greu que s'ha guanyat un nom propi, l'etimologia del qual hauríeu de veure aquí a la pantalla. A més, sona com submarí i és risses. Mira'm quina gràcia! El submartí, la majoria del temps, fa les fonamentals de cada acord, però en moments concrets, com els finals o els acords més llargs, potser ens agrada que faci altres notes de l'acord, especialment la quinta. A l'hora d'anar a buscar la nota del següent acord, l'opció fàcil és canviar de nota de cop, en sec, i ja està. Però al nostre amic Martí li agrada molt fer les coses més interessants i de vegades, si a la cançó li queda bé, utilitza notes de pas per anar d'una nota a l'altra. You and miners stand together. Do not hear the owner's tale. És l'hora també que us introdueixi un concepte molt important del que parlarem en diverses ocasions, i és el concepte de bordonera. Aquest concepte està inspirat en la gaita, suposo, i consisteix en aguantar la mateixa nota durant molta estona o tota l'estona possible. En alguns casos extrems, al nostre amic Martí li agrada no només no canviar de nota, sinó a més no canviar de vocal, de manera que ell es queda aguantant una mateixa nota i una mateixa vocal, i som la resta els que canviem de notes i seguim amb la lletra. For will not marry me. For to see who will not marry me. La següent veu que veurem és la que anomenem la Beyoncé fals. En honor a sa majestat Beyoncé, aquesta és la veu més aguda de la que parlarem, que acostuma a cantar el nostre amic Guillem. Podríem dir que és com la funció invertida del submartí. Es manté a dalt de tot i, si pot, aguanta les quintes de l'acord en els acords més importants, sempre i quan ho permeti la veu principal. Sing, sing, the caves in view.
Les bordoneres per dalt, tot i que tenen una sensació sonora molt diferent a les bordoneres per baix, també ens agraden molt. Oh, Betty, espavila, Aixeca't de la cadira, que ja són quarts de 12. jo avui l'August fa anys. Ocell i Sant Saviola, Escolta dubstep amb gramola, i el Betty Sant Dimitri. i es fa la de Carlemanys. I per últim, anem a parlar de la veu que pot quedar més amagada i més dissimulada, potser la més difícil de reconèixer. L'anomenem la viola fals. Li diem així perquè la viola és l'instrument que vaig tocar durant tota la meva infància i el rol harmònic és idèntic. Consisteix principalment en seguir de ben a prop la veu principal, sempre intentant mantenir dos preceptes molt importants. Número 1. Si hi ha una nota comú entre l'acord que estàs cantant i l'acord següent, agafarem aquella nota i la mantindrem. Número 2. Si és impossible mantenir la nota, anirem a buscar sempre la nota més propera de l'acord següent, si pot ser mig to o un to per sobre o per sota. Això comporta que la meva veu tendeixi a ser constantment bordoneres eternes i canviar de nota un cop cada mitja hora. Però també us he de dir que al final li agafes carinyo. Per exemple, a Pass Around the Grog la meva veu fa For to see who will not marry, marry be, shall never taste of joy, etc. Sovint, la veu principal és com que demana una segona veu, com podria passar, per exemple, a Limes Curvy, que al final de la tornada faig Limes Curvy, hamburgues de marmalade, joys de petar, and we Halloween me bully boys, Halloween me bully boys, Halloween me bully boys. Un tret força característic de la meva veu que fa que me l'estimi bastant és que els acords més importants, sobretot els del final, tendeixo a fer sempre la tercera de l'acord. Això pot semblar una tonteria molt senzilla, però per mi és tot un món de possibilitats. Abans d'acabar, però, farem un parell d'aclariments. Primer de tot, hem de deixar clar que veu principal no és igual a veu solista o shantyman. És a dir, la persona que farà les veus solistes entre part coral i part coral serà qualsevol dels 5, independentment de quina sigui la veu que li toqui fer en moments d'harmonia. Per exemple, jo a la Limes Curvy canto les parts solistes, però després a les tornades me'n vaig a fer la veu de la viola. O el Martí és solista a Randy Dandio, però després quan han de cantar tots junts se'n torna cap al baix. I l'últim aclariment és també fer-vos saber que normalment fem els arranjaments de forma col·lectiva. És a dir, podríem fer que només un de nosaltres fes l'arranjament, l'escrigués, ens passés les nostres parts, ens ho aprenguéssim i ja està. Però quan nosaltres treballem, cadascú és molt conscient del rol de la seva veu. Per tant, a mesura que tots ens anem memoritzant com fa la veu principal, cadascú, en funció del seu rol, va deduint, entre cometes, quina seria la seva línia de veu. Sempre hi ha coses que es canvien quan ho posem en comú, però tendeixen a ser coses molt puntuals i l'arranjament en general no canvia gaire i sempre ens deixa força satisfets. Esperem que aquest vídeo us hagi sigut útil, tant per si voleu cantar les nostres cançons com si voleu fer els vostres propis arranjaments. Sigui com sigui, ho voldrem sentir. Nosaltres us animem a que us repartiu aquests rols segons els vostres registres de veu i jugueu en aquest joc que us proposem perquè cantar i crear harmonia en grup és una passada. I fins aquí el vídeo d'avui. Si tens coses a afegir o si tens tècniques que utilitzes i nosaltres no hem explicat o creus que potser aquest vídeo necessita una segona part o tot el contrari vols un vídeo d'un tema absolutament diferent, doncs ens ho escrius aquí sota i nosaltres us llegirem tots els comentaris. Ens veiem aprenent més música i més mogudes a la propera aula del Doctor Ocell. Això ha sigut tot. Recorda subscriure't i donar-li gas al polze. Salut!